Quan parlàvem amb la diputada Jéssica González, que és amb qui vam negociar les transaccions, i em deia, ostres, com és que heu fet tantes esmenes, no? Perquè n'hi havia més de 20. I deia, com no podíem haver fet tantes esmenes si aquest és un territori que el conec pam a pam i que precisament si el Consorci del Besòs té agenda de besòs social va ser en bona part per aquesta etapa en què liderant l'alcaldia vam fer de Badalona una aportació important en aquest consorci. Mireu, nosaltres hem fet moltes aportacions que han millorat la moció amb temes concrets, com que els estudis d'impacte de concentració d'infraestructures sigui a tots els municipis, a Montcada per descomptat, però també a tots els municipis, com que amb tot l'estudi de l'habitatge hi hagi també inclòs habitatge dotacional per a persones dependents, amb discapacitats, persones grans, i que també hi hagi supressió de barreres arquitectòniques en tots els equipaments de cultura i d'oci, que les biblioteques estiguin obertes tot l'estiu i els festius i que, per tant, hi hagi una dotació especial als ajuntaments, que quan es faci el pla de salut s'incloguin també els polígons industrials com a factors contaminants. Hi hem inclòs les escoles Ventós-Mir, Badalona Port i la Riera, que no hi eren inicialment. Aquesta agenda del Besòs que tant vostès ara estan reclamant, si torna a estar en els estatuts i com a prioritat del Consorci, és perquè Guanyem Badalona va forçar perquè la Generalitat pogués entrar en aquest Consorci del Besòs si reconegués explícitament que havia de contribuir al desenvolupament de l'agenda del Besòs. I estem agraïts que s'hagin acceptat aquestes esmenes i moltes transaccions. Ara bé, ens dolen les que no s'han acceptat i aquestes penso que posen en contradicció i que crec que s'han de dir. En el punt 6, nosaltres proposàvem que aquest territori s'hi fes la prova pilot de la renda bàsica universal. No l'heu acceptada. Ja no hi creiem, en la renda bàsica universal. Al punt 8, estàvem demanant que hi hagués una obligació als grans tenidors a fer lloguer social. Els grans tenidors a fer lloguer social quan hi havia informe de vulnerabilitat. Ens hem passat el matí avui parlant del dret a l'habitatge. No s'ha acceptat. La de l'empadronament diu vetllar. Nosaltres dèiem obligar, perquè de vetllar ja fa anys que vetllem. I ni a Santa Coloma ni a Badalona no s'està fent, i amb alcaldes socialistes. Per favor, és obligar. No ens ho heu acceptat. Però potser la que per mi és més important políticament, nosaltres havíem fet algunes esmenes que el que intentaven també era aquest desequilibri de tants anys entre el Besòs i el Llobregat, aquesta deixadesa de les administracions cap al Besòs té una explicació. Afrontem-la. I no ens hem acceptat ni una esmena que parlés d'això. Sembla que faci por reconèixer que hi ha una servitud cap a la capital catalana i que hi ha un oblit de la capital, d'aquesta solidaritat cap als problemes que gentrifica i expulsa cap als municipis. Ni un mot. Deixeu-me que us llegeixi una que no se'ns ha acceptat, del punt 3, que no podrem votar a favor de cap manera, perquè vol reconèixer el paper de l'AMB. L'AMB dominada tants anys pel Partit Socialista i ara també governada per vostès. Nosaltres el que volíem que quedés reconegut és que tot el que s'ha fet fins ara no ha sigut en absolut suficient, perquè l'AMB s'ha centrat en la naturalització del riu, que és un fet molt positiu, però en canvi ha abandonat aspectes crucials com la descontaminació de les platges, el trasllat del col·lector de Llevant a pocs metres de la desembocadura o l'allargament del tramvia del litoral línies T4 o T6 més enllà de Sant Adrià, del Besòs o la construcció d'habitatge públic, així com s'ha negat a reconèixer i analitzar amb dades, tal com li ha estat reclamat a la pròpia AMB, que les seves inversions tenen un biaix que penalitza el Besòs en benefici del Llobregat. Vostès no ens hi han ajudat a que l'AMB faci aquest reconeixement amb dades. Així mateix, proposàvem reconeix que ha estat un greu error contribuir a aprovar la construcció d'un barri de més de 2.000 habitatges en zona inundable de les 3 xemeneies que per criteris mediambientals i de seguretat cal tirar enrere